Benvingudes i benvinguts en aquesta segona sessió del Congrés titulada Feminismes, teoria queer i perspectiva de gènere. El 1981, la UNESCO publicava una revisió d'articles en la qual s'analitzava el paper de la dona als mitjans de comunicació i en les seves conclusions exposava que els informatius de les televisions ignoraven i invisibilitzaven abastament el seu paper en la societat, el paper de la dona en la societat. Al mateix temps denunciava el tractament discriminatori i en reduïa la seva funció a un mer objecte decoratiu i passiu, orientat bàsicament a les tasques de la llar, al matrimoni, és a dir, en definitiva, subordinada i dependent del paper protector de l'home, tant a nivell econòmic com fins i tot afectiu. El document alertava en aquella època, ara fa 40 anys, de l'absència d'altres imatges simbòliques no estereotipades que proporcionessin una visió diferent de la dona i n'exigia, atenció, evidentment, la igualtat que li correspon. L'estudi reflectia la manera de pensar, podríem dir que, sí, la manera que hi havia de pensar d'una determinada època, la manera de pensar i d'actuar, fins i tot, podríem dir, no? I fins i tot, en un moment en què la violència contra les dones es veia com un fet, atenció, puntual dins del matrimoni. Allò que parlàvem, doncs, de crims passionals i qüestions d'aquest tipus, no? I no es parlava, evidentment, d'un problema d'un greu abast social. D'aquella revisió d'articles, com deia, han passat 40 anys i possiblement avui tenim l'oportunitat de conèixer de primera mà, si allò va ser una revisió d'articles, doncs, 6 estudis de comunicació que s'enmarquen dins d'aquesta sessió que hem anunciat al principi. Feminismes, teoria queer i perspectiva de gènere, en aquest 4è Congrés Internacional de Recerca en Comunicació. Avui ens parlaran en aquestes sessions, presentaran les seves comunicacions, la Maria Castellví Lloberes, que és de la Universitat Pompeu Fabra, la Catalina Gaià Murlà, que conjuntament amb la Marta Rizo també presentaran ponència i són de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat Autònoma de la Ciutat de Mèxico, l'Adolfo Carratalà, de la Universitat de València, la Neus Molina Alonso, de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Ona Anglada Pujol, de la Universitat Pompeu Fabra, i la Cristina García Martínez, de la Universitat de Grenoble Alps i també de la Universitat Rovira i Virgili. Voldria demanar-vos la màxima concisió en les vostres exposicions. Havíem dit que són 4 minuts. Podem allargar una mica, però, sisplau, cenyiu-vos el màxim possible el temps que se us ha donat, sobretot per tenir la possibilitat d'un debat posterior a les vostres comunicacions. Si et sembla, Maria Castellví Lloberes, comencem amb la seva ponència, que es titula Del postfeminisme al feminisme neoliberal i popular a través dels continguts compartits per les influencers de TikTok i Instagram entre el 2017 i 2020. Endavant, Maria Castellví Lloberes. Doncs moltes gràcies per acceptar aquesta comunicació en aquest congrés. Aquest estudi forma part de la meva tesi doctoral i com s'ha presentat, és un estudi comparatiu entre dues generacions d'influencers, les de primera generació amb contingut centrat al 2017-2018 i les noves generacions amb contingut centrat compartit al 2020. En aquest cas, l'objecte d'estudi seleccionat són aquestes 6 influencers, influencers enteses com a microcelebritats, és a dir, noies molt joves que no provenen de l'esfera de la fama tradicional i que a partir de la visibilització de la seva vida privada, de la seva intimitat a moda de producte, assoleixen doncs, la fama, el reconeixement, la visibilitat. En aquest cas, per l'estudi, concretament, he seleccionat 3 perfils d'aquestes primeres generacions d'influencers femenines espanyoles, que són la Laura Escanes, la Paula Gono i la Dulceida, les podeu veure a la franja superior, i 3 exemples d'influencers femenines espanyoles que han aconseguit l'èxit a partir de l'auge de TikTok, molt recentment també durant el confinament, han anat sumant moltíssims seguidors, milions de seguidors als seus perfils. Són la Mònica Morán, la Lola Moreno i la Lucía Bellido. Així, els objectius d'aquest estudi són concretament analitzar de quina manera aquestes 6 joves es representen com a dones, com a noies, així intentar identificar quins elements, codis i pràctiques posen en joc per construir la seva identitat femenina online a través dels continguts que generen i comparteixen i al mateix temps intentar identificar
patrons de representació que tinguin en comú les sis joves i patrons i trets de representació que diferenciïn aquestes dues generacions. Per abordar aquests objectius, he aplicat l'anàlisi textual qualitatiu i la semiòtica de la imatge i del discurs a partir d'un seguit de fitxes d'anàlisi, aplicades tant a imatges com a contingut de vídeo. Molt breument, volia destacar dos resultats principals que em semblen prou significatius. En primer lloc, és la centralitat del cos femení, que és un element capdalt de la sensibilitat postfeminista que plantejava Rosalind Gil el 2007. El cos femení, el cos d'aquestes joves, segueix sent el motiu visual més repetit en totes les seves publicacions. És un tret que tenen en comú els sis perfils. El seu cos és la seva marca personal, és el seu principal producte. I això és així també perquè les sis tenen un patró de representació comú. Les sis són noies joves, normativament femenines, no racialitzades i d'origen benestant. Tot i que encaixen les sis en aquest motlle, sí que hi ha una diferència que separa aquestes dues generacions i que és rellevant també tenint en compte el context espanyol. És el fet que les tres joves que pertanyen a aquesta generació més activa a TikTok responen a codis estètics i discursius molt propis de l'estereotip choni, mentre que en el primer cas s'acosten més a l'estereotip de la pija. Això és rellevant sobretot a nivell discursiu perquè permet que aquestes joves parlin de temes tabú, la sexualitat, els diners, i que es presentin amb una actitud molt més agressiva que en els primers casos, que en el cas de Laura Escanes, la Dulceida o la Paula Gono. En segon lloc, un element que potser és el més paradigmàtic per marcar aquest canvi de generació, aquest salt d'època, és l'aproximació que aquestes noies fan envers l'amor romàntic. En el primer cas, tant la Laura Escanes com la Paula Gono com la Dulceida, totes tenien una parella monògama estable, que a més presentaven com quelcom idealitzat els seus continguts, i l'amor romàntic era un objectiu a assolir, imprescindible per construir la seva identitat com a dones. En canvi, si això ho contrastem amb els continguts que comparteixen aquestes noves generacions d'influencers a TikTok, abunden continguts de to humorístic, irònic, fins i tot on expressen un clar rebuig cap a l'amor romàntic, cap a la idea de parella, com alguna cosa que no és necessària, que no cal assolir per ser completes com a noies. I llavors el que trobem és que hi ha un nou imperatiu a assolir, que és l'amor propi, l'autoestima. En els continguts, tant imatges com vídeos, que comparteixen aquestes tres joves analitzades en aquest estudi, abunda l'imperatiu d'estima't a tu mateixa. Estima't a tu mateixa tal i com ets i no tinguis en compte cap altre input extern, no? Deixen totalment fora de camp l'estructura, el context. En aquest sentit, plantegen aquest empoderament femení a partir d'un amor propi totalment individual. I ja per acabar, de fet, ressona molt amb les noves teories que revisiten el postfeminisme de Rosalind Gil, plantejades doncs, per Vanel Weiser, per Catherine Rottenberg, on elles plantegen que el que és personal ja no és polític, i el que abans eren temes polítics, ara passen únicament per l'àmbit personal individual, molt vinculat a valors neoliberalistes. Molt bé, ara és el torn de la Catalina Gaià Morlà i de la Marta Rizzo García, que ens presenten, o suposo que ens presentaran, la comunicació participativa pel canvi social, reflexions teòriques i propostes empíriques, la incorporació de les dones en el relat del Museu Marítim de Barcelona. Endavant. Moltes gràcies, Frederic. Bueno, primer de tot, excusar la Marta, que per motius d'horaris i conciliació familiar no ha pogut assistir. I bueno, primer de tot, enhorabona, Marta, perquè t'estava escoltant i crec que dialoguem molt bé en conceptes, per tant, serà interessant el debat que puguem fer al final, no coneixia la teva feina. Aleshores, perfecte. Jo en aquests 4 minuts, més que presentar-vos els resultats de la recerca, que ja estan publicats i que els hem anat treballant, el que m'agradaria és parlar d'una mica els reptes on estem treballant a partir d'aquesta recerca, una recerca que neix
d'una demanda molt concreta, en aquest cas del Museu Marítim de Barcelona, i que en els últims 3 anys hem anat treballant en diferents institucions culturals, on d'alguna manera ens demanen des de la comunicació una intervenció per canviar relats i mirades, així com a gran repte. Aleshores, a partir d'aquest gran repte, fem aquesta primera investigació, que és el Museu Marítim de Barcelona. L'interès del museu és treure del calaix el pla d'igualtat i convertir-lo en una realitat que ajudi a entendre els seus treballadors i treballadores com poden fer accions concretes des dels diferents àmbits, des de col·lecció, exposició, pedagogia, arxiu, per tal de tenir present el que entenien elles en aquells moments eren la mirada de la dona en singular. Aleshores, quan varen començar a treballar amb ells, vàrem decidir fer una intervenció que d'alguna manera ens ajudés a definir qui havia participat del concepte de cultura amb què ells treballaven, a qui definia el seu relat i, per tant, la seva proposta cultural i a qui representava i a qui reconeixia. Jo suposo que la Neus, a qui dirigeixo la tesi, parlarà molt de democràcia cultural, per tant, us deixo amb ella que ho està treballant, però sí que us volia dir que el procés de comunicació que vàrem començar a treballar allà ens acosta al procés de comunicació participativa per a la transformació social, que és un tema que la Marta estava treballant en aquell moment molt a Mèxic, jo havia estat treballant a Mèxic fa molts anys, i que ho teníem molt per la mà i que ho vam portar en aquesta institució cultural. Comunicació entenent com a procés d'interacció social, com a construcció de significats i sentits, com a acció política, ja no només com a acció social, sinó com a possibilitat de fer un canvi en la vida quotidiana d'aquesta institució cultural i com a eina d'emancipació i, evidentment, com a possibilitadora de cultura. Està escrivint un paper en anglès, com podeu veure. Aleshores, els van proposar, en la part metodològica, fer una intervenció que fos un triangle, comunicació, cultura i participació. Evidentment, integrant-ho dintre dels ODS i també, posteriorment, dintre de la Carta de Roma. Una participació que havia de portar a dones, treballadores, en aquest cas, de la mà, dins del museu, per tal d'entendre com se sentien, alerta el que diré, representades quan en realitat no hi eren dintre de les exposicions, ni la permanent ni les temporals que hi havia en aquell edifici. Aleshores, varen decidir fer una metodologia que triangulava, per una part, la teoria estructuralista de Pierre Bourdieu i el feminisme. Va ser una aposta molt arriscada, que a mi m'agradaria molt discutir amb vosaltres, en tant que necessitàvem entendre com aquestes dones havien incorporat el coneixement social compartit i ho havien compartit amb hàbitos d'un camp que des de la primera socialització, és a dir, des de la família fins a la pròpia universitat o escoles marítimes, en rebutjava la seva presència. Aleshores van decidir fer grups de discussió. En una aptitud poc acadèmica van obrir el grup de discussió al públic, un públic que eren els treballadors i les treballadores dels museus, per tal que en aquell acte dialògic d'elles empreular la seva manera de veure el camp, però també les violències que havien patit per ser part del camp, les estratègies que havien posat en marxa, les discriminacions que havien experimentat, els treballadors i les treballadores del museu s'adonessin d'allò que no estaven visibilitzant. Aleshores, varen treballar durant un any en aquest procés de participació i pel camí, i aquests són els resultats de la recerca, és una recerca que en realitat té uns resultats que es van construint a mesura que estem fent el procés de recerca. Per tant, els objectius que havíem plantejat al principi es desdibuixen i es converteixen en un objectiu en continu. El resultat de la recerca van ser, evidentment, un informe que complementa el Pla d'Igualtat, però es van anar traduint en una primera exposició de dones de mà, una exposició que es va fer al hall del museu, encara no hem entrat dins del museu, alerta, una exposició que és una de les més visitades per part d'instituts i escoles, per tant, de nou, un públic captiu, no un públic que hi vulgui anar per ell mateix, que és un resultat que hem d'analitzar posteriorment.
Després es van fer uns fulls de sala revisant tota la col·lecció del museu i fent fulls de sala des del punt de vista feminista, explicant aquelles dones que no hi són a les exposicions. I després es van fer una revisió de les 31 guies pedagògiques fent-los amb una lectura feminista. I aquí jo estic en aquest moment aturada i on m'agradaria discutir amb vosaltres. Hem fet una recerca, és una recerca de nou de denúncia, és una recerca que us puc passar al PowerPoint explicatiu, eh? És una recerca, llavors se denuncia la no presència, és una recerca que s'emmarca molt bé dintre de la quarta onada feminista, però en aquest moment on estem és com construir un relat des d'una agenda feminista. Com les institucions públiques culturals, que és el cas que nosaltres treballem al nostre grup de recerca, al Departament de Mitjans, Comunicació i Cultura, poden construir relats fent un canvi absolut del punt de vista. I, bàsicament, Frederic, és aquí. Jo ho deixo obert. Vull recollir una sèrie de conceptes que ha parlat abans la Marta i que suposo que les ponents, que és el concepte de intimitat, el concepte de privacitat, el concepte de mercantilització dels cossos. Són una sèrie de conceptes que a mi també m'apareixen en la recerca d'una altra manera, eh? No a partir d'influències, però segueix sent aquesta mirada de la denúncia, de quin relat públic que fan sobre nosaltres, les dones i els nostres cossos. Aleshores, com podem crear un relat que no es faci des d'aquí? En la nostra recerca, algun dels resultats ens sorgeixen com la necessitat encara de tenir referents com a dones, però també posar la cura al centre, però també parlar del context, però també deixar d'enfocar l'individu, la persona, la dona en aquest cas, i parlar de les dones, des de la diversitat. Són conceptes teòrics, eh? Alerta. És a dir, no estem encara fent un relat popular, feminista, fet per institucions públiques culturals. I aquí ho deixo, Frederic. Espero haver-me... m'he passat de 3 minuts. Bueno, poquet, però és molt interessant i tampoc et voldria, com a home, regular-te el discurs, de manera que t'he deixat parlar una mica. Molt bé. La següent ponència, la següent comunicació, va a càrrec de l'Adolfo Carratalà, de la Universitat de València, i porta per títol Lectures d'un borrador, l'opinió en premsa en torno a la llei trans. Endavant, Adolfo, quan consideris. Bé, doncs, bon dia a totes i a tots. És un plaer participar en aquesta sessió amb les companyes que han intervingut i intervindran. La meva comunicació, efectivament, té per títol Lectures d'un borrador, l'opinió en premsa al voltant de la llei trans. Algunes dades molt bàsiques dels fets previs a aquest debat que conforma l'objecte d'estudi. Com sabem, el govern de coalició, format per Unidas Podemos i el Partit Socialista, van signar un acord el desembre de 2019, programàtic, que incorporava el compromís de dur a terme una llei trans al llarg d'aquesta legislatura, de treure-la endavant. Aquesta tasca recauria, diguem-ne, dins del que són les competències de la que va ser nomenada ministra d'Igualtat del partit Unidas Podemos, que és la política Irene Montero. El passat any, a l'octubre, el ministeri que ella dirigeix va obrir el tràmit de consulta pública per a, diguem-ne, rebre opinions i consideracions de la ciutadania al respecte d'aquest projecte, i finalment va ser al febrer d'aquest any quan es va donar a conèixer l'esborrany de la llei. I va ser també en aquest moment quan, en certa mesura, se va obrir una polèmica que ja s'havia començat, diguem-ne, a engegar uns mesos prèviament, però va ser especialment a partir d'aquest punt quan va guanyar en intensitat. Una polèmica que va suposar la divisió dins de l'executiu, en certa mesura, però també dins del moviment feminista, on hi hagué veus doncs, discordants al respecte. El projecte va quedar, l'esborrany va quedar bloquejat uns mesos i al mes de maig, no el govern, sinó altres partits polítics del Congrés van portar un text pràcticament idèntic a la cambra que va ser votat i va quedar rebutjat. Bé, doncs, aleshores, en aquest estudi l'objectiu és identificar al llarg d'aixòs 3 mesos, des de la presentació de l'esborrany fins al rebuig d'aquest text pràcticament idèntic al Congrés, quins han estat els discursos que els principals mitjans impresos al nostre país han canalitzat al voltant d'aquest projecte de llei. Les preguntes d'investigació que buscaria respondre amb aquesta anàlisi és si efectivament els mitjans estudiats han actuat com a mitjans aliança o com a mitjans conflicte en relació amb aquest projecte polític, si s'observen diferències en funció de la línia editorial dels mitjans
si s'observen diferències en funció del tipus de discurs d'opinió i també respecte a l'àmbit de difusió dels diferents mitjans. Hem analitzat els 10 amb més difusió, d'acord amb dades de l'EGM, justament amb aquests 3 mesos, entre febrer i maig, s'han recuperat les peces a través de MyNews i s'han sotmès a un anàlisi de contingut bàsicament quantitatiu. La mostra queda descrita en aquests termes que podeu veure a la diapositiva. Està conformada per 53 peces, la gran majoria d'elles publicades per mitjans conservadors, com el diari ABC i el diari La Razón. La majoria són també peces personals, perquè són columnes signades per col·laboradores i col·laboradors habituals dels mitjans o també tribunes d'opinió, mentre que l'editorial suposa un percentatge prou menor, només un 21%, i en la majoria de les peces analitzades aquest projecte era el tema principal de consideració. Bé, passant ja breument als resultats, diré en primer lloc que el discurs és majoritàriament contrari. Podríem dir que el 53% de les peces mostra una opinió contrària al que va ser l'esborrany que se va filtrar al mes de febrer, davant d'un 11% que sí que podríem dir que estaria a favor amb algun tipus de matís o plenament amb aquest text. En segon lloc, podrem dir que els periòdics amb línia editorial del centre i sobretot conservadora són els que han concentrat aquest discurs contrari al projecte legislatiu, tot i que també trobem algunes qüestions prou significatives, com és el fet que també en aquestes capçaleres més conservadores puguem identificar alguna expressió a favor de la llei i, sobretot, un número important de textos d'opinió en els quals n'hi ha una indefinició. No acaben de posicionar-se ni a favor ni en contra de la llei, encara que, efectivament, sigui una proposta d'un partit com és Unidas Podemos, però allunyat ideològicament d'aquestes capçaleres. I també és curiós que en els mitjans progressistes doncs hi ha també una manca d'aposta clara per recolzar aquest projecte i hi ha, diguem-ne, posicions no contràries, però sí que se situen en una posició ambigua, podríem dir. Adolfo, hauríem d'anar acabant, perquè és clar. D'acord, sí. Molt breu. No hi ha cap diari que des del seu editorial recolze el projecte d'igualtat i els únics 4 textos que sí que ho fan, que són a favor del text, són columnes o tribunes signades per dones, que em sembla també prou significatiu. Últim resultat, en relació amb el que és la difusió dels mitjans, podem dir que el discurs en contra de la llei està dominat pels mitjans de difusió estatal, mentre que les veus a favor troben més facilitat per obrir-se pas als mitjans que tenen una difusió autonòmica o regional. I 3 conclusions molt ràpides. Més que lectures, que hi ha el títol de la comunicació, podem dir que n'hi ha una lectura, que és molt dominant, contrària a l'esborrany, efectivament, i concentrada sobretot en diaris conservadors i de difusió estatal, però també se troben manifestacions singulars, com deia. Una manca de recolzament explícit en capçaleres, podríem dir, a priori afines, i mostres poques, però n'hi ha a favor de la llei a diaris conservadors, perquè tal vegada vam veure una finestra d'oportunitat per a atacar així el govern, a la seva formació de coalició. I l'estudi es podria ampliar en el futur, comparant això amb l'àmbit digital, especialment xarxes socials i cibermitjans, ampliar l'estudi, ara que ja s'ha aprovat una proposta, passa el dimarts de consens dins del govern per veure si aquestes posicions se mantenen o troben algun tipus de desplaçament respecte a les estudiades, i també analitzar el qui signa aquests discursos, si n'hi ha, per exemple, persones trans convidades a participar en aquest debat, i també una anàlisi més qualitativa del tipus d'argumentació que se fa en aquests textos. Molt bé, moltes gràcies. És el torn ara de la Neus Molina Alonso, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens presenta la comunicació participativa feminista com a proposta d'acció cultural per a unes polítiques culturals públiques lliures d'exclusió de gènere. Endavant, Neus, quan vulgui. Bon dia a totes i tots. Moltíssimes gràcies per deixar-me participar en aquest congrés tan interessant. Felicitats també a les meves companyes que han parlat fins ara. Crec que aquest plenari és molt interessant i crec que podem fer un debat molt xulo al voltant de feminismes i teoria queer i perspectiva de gènere. Jo, a diferència del que han presentat tant la Catalina com la Maria com ara l'Adolfo, jo encara no estic treballant en anàlisis de resultats perquè encara no estic desenvolupant el camp d'acció de la meva recerca. Estic treballant en un plànol més teòric. Llavors, el que voldria exposar-vos són les línies teòriques que estem desenvolupant conjuntament amb la meva
directora de tesis, la doctora Caterina Gaya Morla, que ha participat anteriorment. I una mica el que jo plantejo és que la comunicació participativa pot ser una eina que possibiliti unes programacions culturals públiques molt més transversals, molt més diverses, molt més obertes, que contemplin la perspectiva de gènere alhora que enforteixin la democràcia cultural. Llavors, abans d'entrar en el gruix de la qüestió, voldria fer un petit estat de la qüestió sobre com estem en aquests moments, en aquest 2021 tan polèmic i tan estrany, no? Penso que les institucions culturals encaren en aquests moments un debat profund a l'entorn de la participació, la representació i el relat. A la crisi de la globalització, que totes i tots coneixem, les crisis econòmiques, socials, climàtiques i migratòries, s'hi suma ara la de la Covid-19, una pandèmia que ja han catalogat com a sindèmia i que no ha fet més que ampliar les desigualtats socials i culturals. No obstant això, no obstant aquestes crisis, hi ha totes unes noves corrents de pensament comunitari que estan enfrontant aquestes crisis, que ja són sistèmiques, a través de mecanismes per trencar amb els relats culturals hegemònics i les formes d'entendre i definir què és la cultura. L'objectiu, per tant, d'aquesta recerca que estem portant a terme és establir unes bases teòriques d'un dispositiu d'acció cultural que serveixi per les institucions culturals, és a dir, perquè aquestes institucions culturals desenvolupin una feina que els hi permeti programar des de la coparticipació i la coproducció. Unes programacions, per tant, que encarin aquestes crisis i que les encarin a través de contemplar nous relats que no siguin aquests relats hegemònics de l'estatus quo en els quals estem acostumats i que integrin des del moment de la creació d'aquestes noves programacions la perspectiva de gènere, la interseccionalitat de manera transversal i fomentin la democràcia cultural. La democràcia cultural és un concepte que el que fa és contraposar-se a la idea de democratització cultural. La democratització cultural és aquella on les elites culturals determinen què ha de consumir la població, la comunitat, què ha de consumir a nivell cultural. I la idea de democratització cultural ve lligada a la idea de cultura com a un element que pot ser inventariable. L'exemple clar de les belles arts, no? Cultura és teatre, és música i una sèrie d'ítems o de manifestacions que totes i tots coneixem. En canvi, la democràcia cultural el que pretén és que siguin les mateixes comunitats, la mateixa població, les ciutadans i els ciutadans, qui posin de manifest què entenen per cultura, quines manifestacions culturals són les que representen i que aquestes manifestacions culturals també puguin ser integrades per les pròpies institucions culturals públiques. Públiques en tant que tenen el dret i el deure de proporcionar, mostrar i incentivar aquests relats que poden estar fora d'aquesta idea de democratització. Llavors, aquest projecte proposa la creació d'una metodologia de participació cultural comunitària des de la comunicació participativa feminista. La comunicació participativa feminista és un concepte que hem creat, que hem analitzat i que parteix de la idea de la comunicació pel canvi social que abans comentava la meva directora, la Catalina Gaya Morla, i és una comunicació que definim com no sexista, despatriarcalitzada, interseccional, on les comunitats són creadores, emissores i receptores d'aquests relats. Un enfocament que pensem que és innovador perquè prioritza la perspectiva de gènere i el compromís social. Entenem, per tant, que la comunicació, per les seves característiques de circularitat, procura l'acció cultural a través del diàleg, i el diàleg és un factor clau d'aquesta democràcia que és legítima en les relacions intersubjectives entre les ciutadanes i, per tant, en la creació de polítiques culturals. A partir de la idea de participació ciutadana en les narratives culturals, el plantejament de les lògiques piramidals de dominació administrativa es capgiren per noves formes de governança cultural més horitzontals, més democràtiques i enxarxades, i, per tant, feministes. La comunicació clàssica del relat unívoc i de l'intercanvi jeràrquic emissor-receptor se li dona la volta i passem a una comunicació que és multiveu i horitzontal i que és alhora antipatriarcal, circular i democràtica. I aquesta idea l'enllacem amb la idea de les ciberfeministes, sobretot de Sadie Plant, en el seu llibre Els zeros i els uns, que contempla aquesta distinció entre comunicació feminista, femenina i comunicació masculina. La femenina, per tant, és aquella que està enxarxada, que funciona en red. Neus, hauríem d'anar acabant. Neus Molina, hauríem d'anar acabant. Perdó.
Bé, al final el que proposem és plantegem una comunicació, una nova metodologia a través de la IAPF, la Investigació Acció Participativa Feminista, que és una mirada que ens permet treballar des del punt de vista feminista i també ens permet treballar des del coneixement situat. Al final, la nostra definició de cultura i de comunicació parteix de la idea de mediació que ja apuntava Martín Barbero. En definitiva, el que volem és la coproducció de polítiques culturals des de la participació comunitària per tenir unes programacions que desemboquin en un sistema molt més democràtic, molt més ampli i molt més divers i capgirar les lògiques de treball administratiu alhora que integrem una comunicació enxarxada i, per tant, feminista. I fins aquí. Moltíssimes gràcies, Neus Molina, per la seva comunicació. És el torn ara de l'Ona Anglada Pujol, de la Universitat Pompeu Fabra, que ens explicarà la comunicació que porta per títol Homonormativitat, aviam si ho dic bé, i els finals feliços de la slash fiction de Ruben Langel. Sí, perfecte. Una mica complexa, això, eh? Doncs, bé, primer de tot, bon dia a totes i a tots. La veritat és que està sent superinteressant aquesta sessió i amb ganes del debat posterior, perquè moltes coses per preguntar i per comentar. I moltes gràcies també per acceptar la meva comunicació. Vinc de la Universitat Pompeu Fabra, estic fent la tesi doctoral al Departament de Comunicació, al grup de recerca Medium, i el que us presentaré avui doncs, és un petit avenç d'aquests resultats de la meva tesi. Concretament ens centrarem en aquests temes de finals feliços o normativitat dins del context de la slash fiction de Ruben Langel. Abans d'entrar en matèria, aclarir-vos alguns conceptes que potser no hi esteu familiaritzades. Què és la slash fiction? Doncs la slash fiction és un gènere de fan fiction, que són textos escrits pels fans de qualsevol producte mediàtic o celebritat o esport, és a dir, qualsevol cosa de la que se'n pugui ser fan. I la slash fiction narra relacions romàntiques o sexuals entre dos personatges o celebrities del mateix gènere, habitualment masculí, és a dir, dos personatges homes masculins que no s'identifiquen com homosexuals, doncs els fans s'ho apropien i creen una narrativa romàntica homosexual amb ells dos. El consens que hi ha a l'acadèmia ara per ara, tot i que està una mica en disputa, és que és una pràctica escrita majoritàriament per noies adolescents i que es defineixen com a heterosexuals, és a dir, que són aquestes noies les que produeixen aquests textos. I Ruben Langel, bàsicament, és el nom de la parella, d'aquesta parella fictícia entre els youtubers, el Rubius i en Mangel. Segur que el Rubius el coneixeu molts de vosaltres. Ells dos són amics de la vida real, es defineixen com a heterosexuals, però les fans escriuen aquestes narratives romàntiques amb la seva relació. Com entra aquí tot aquest tema de l'homonormativitat i dels finals feliços? Com segurament ja sabeu, l'homonormativitat és aquesta política que no qüestiona les institucions heteronormatives, sinó que al contrari, no? Que les defensa, les sosté i les legitima en certa manera per integrar la comunitat gay a la resta de la societat. Això és una cosa que s'ha estudiat molt des dels estudis queer, amb una perspectiva molt crítica, i moltes vegades des de la vessant més política o legislativa, podríem dir, l'exemple paradigmàtic és el matrimoni homosexual, no? Que és un tema que s'ha debatut molt de fins a quin punt és integrar-se en unes institucions heteronormatives o no, o és trencador. Però hi ha una sèrie d'autors com la Sarah Ahmed, Lovelock, la Stephanie Dicler o Goltz, que han agafat aquesta idea de la homonormativitat i l'han portat al terreny d'allò afectiu, d'allò emotiu, no? És a dir, com entra en joc aquestes institucions homonormatives i aquests ideals homonormatius, perdoneu, a la nostra quotidianitat, en els nostres desitjos, a les nostres construccions de futur, de felicitat, de vides possibles, de vides queers vivibles, no? I com afecten aquest terreny emocional, no? Per exemple, un exemple molt clar és totes aquestes reclames de les audiències LGTBI de productes audiovisuals que reclamen més personatges LGTBI amb finals feliços, no? Que no cal que es morin o que siguin desgraciats. Doncs jo he aplicat aquesta perspectiva en aquests textos de slash fiction perquè podríem dir que el que destaca més és que gairebé sempre tenen finals feliços i uns finals feliços molt permeats per aquests anhels de felicitat homonormativa. De quina manera? Doncs, per exemple, l'amor romàntic, podríem dir que està present a tot arreu. Els mites de l'amor romàntic doncs, tenen molt de pes en aquestes històries. La parella es construeix com un element, com un requisit indispensable per tal de ser feliç i, a més, és una parella monògama, exclusiva i on la gelosia està molt, molt present. En canvi, la institució del matrimoni apareix més aviat poc i, en canvi, el que sí que apareix és el desig de formar una família, però aquesta família no passa tant pel fet de tenir fills
a una descendència, sinó de formar un espai domèstic, una llar, no? Més enllà del matrimoni o dels fills. Un altre tema que a mi em sembla molt interessant és un cert imperatiu de sortir de l'armari. S'ha de sortir de l'armari per obtenir el reconeixement de l'entorn i lliga molt amb discursos neoliberals d'aquest imperatiu de transparència, de ser transparent amb la identitat i d'obtenir el reconeixement d'aquest entorn. I ja per acabar, com a tall de conclusions, podríem dir que sí, que aquests textos tenen unes utopies emocionals normatives molt, molt integrades, podríem dir, i sobretot això passa a través d'aquestes convencions, de les narratives romàntiques, de l'amor romàntic, uns discursos més tradicionals sobre l'amor, però també hi ha petites escletxes i propostes alternatives, com per exemple nous models de masculinitat, és una masculinitat doncs, més vulnerable, més expressiva, menys homohistèria, menys homofòbica, també es renuncia aquesta heterosexualitat obligatòria o pressuposada, i això molts cops comporta anar per un camí de certa infelicitat, al trobar-nos en una societat bastant homòfoba, i també a rebutjar certs finals exitosos, tant laborals com familiars com personals, i per tant també desviar-se d'aquest camí d'èxit, d'aquest camí de legitimació, d'aquest camí d'integració en aquestes institucions homonormatives. I finalment m'agradaria acabar amb una idea que a mi em sembla molt, molt potent, que és que cal tenir en compte que aquestes autores, aquestes noies adolescents que fan aquests textos, els permet explorar discursos sobre gènere i sexualitat no normatius, que en altres productes mediàtics més mainstreams no trobaríem, i també explorar el seu propi desig, i finalment els permet tenir un lloc i participar en unes comunitats de fans tan hipermasculines i tan heterosexuals com pot ser la comunitat de gaming, no? I bé, perdoneu que m'he passat una mica del temps, però moltes gràcies per la vostra atenció i amb ganes del debat posterior. Aviam si tenim sort i podem dedicar-hi pràcticament un quart d'hora al debat posterior. Ara és el torn de Cristina García Martínez, de la Universitat de Grenoble Alps i de la Universitat Rovira i Virgili, que ens presenta los marcos de representación en la lluita humanitària contemporània, la imagen de las mujeres a través d'internet. Endavant. Vale, bueno, pues primero me disculpo porque seré la única entonces que hable en español, soy gallega, entonces el catalán no nos ha dado... Lo entendemos perfectamente, no hay problema. Vale, bien, bueno, pues yo voy a hablar sobre los marcos de representación en la ayuda humanitaria y como muchos de los otros oponentes, pertenece a una parte de mi tesis doctoral. Bien, entonces... La ayuda humanitaria internacional nace con el objetivo de garantizar y proteger el bienestar público. Las ONGs, con el objetivo de mostrar sus avances, se sirven de la fotografía como un vehículo de denuncia en las redes sociales y en sus páginas web. De este modo, en una dinámica publicitaria, las mujeres son fotografiadas en un marco de representación hereditario de una perspectiva colonial. Entonces, los objetivos principales son dos. Uno sería determinar los mecanismos de construcción de estas representaciones y, por otra parte, poner en diálogo las fotografías de las ONGs con el marco de representación imperante. Para ello, se considera importante emplear una metodología a partir de un análisis de la imagen aperturista. Se emplea una triangulación metodológica donde se combinan los aspectos semiológicos del análisis de la imagen con los actos de ver que se centran en las funciones culturales y los mecanismos políticos de las imágenes. Entonces, aquí muestro dos fotografías. Estas dos fotografías son fotografías que pertenecen a la ONG Internacional Médicos Sin Fronteras, que fueron tomadas en Colombia entre los años 2000 y 2010 en el marco de proyectos de salud. Entonces, a partir de las teorías de Stuart Hall, de Richard Dyer y de Michel Foucault, se observa una dicotomía que retoma el concepto de poder fundado en la representación para realizar un proceso de ordenación. Por una parte, se presenta al asistente como forma parte del grupo central de la normatividad frente a la paciente, en este caso, que corresponde a la otra edad, ¿no? Llegando de esta manera, ¿no?, a acentuar la diferencia. Ambas imágenes permiten vehicular estereotipos en torno a los conceptos sociales de género, raza y clase, siendo estos el oxímoron de la otra edad. Entonces, la dificultad de acceso a la sanidad, el cuidado y la enfermedad física forman parte de aspectos denotativos de la inferioridad percibida por los espectadores, ¿no? Entonces, finalmente se representa, ¿no?, el mundo desarrollado frente al mundo no desarrollado.
De este modo, la fotografía se ve atravesada por un conjunto de significados que atribuyen y tratan de fijar el imaginario de la necesidad imperiosa, ¿no?, de recibir esta ayuda por parte de un agente externo para la continuidad y la reconstrucción de la población, en este caso colombiana. Entonces, desde el análisis de la imagen y desde la sociología se encuentran dos miradas. Una sería el Imperial Gaze, ¿no?, acuñada por Anne Kaplan, que se funda principalmente en la percepción de la sociedad occidental sobre la otredad, ¿no?, cómo es percibido el otro como diferente frente a lo normativo. Y por otra parte, y esta sería la más destacada, sobre todo en estas dos imágenes, ¿no?, sería la Male Gaze, acuñada, ¿no?, por Laura Mulvey, la mirada masculina, donde, bueno, pues estas miradas se imponen sobre los cuerpos de las mujeres, mostrando claramente unas representaciones connotadas, ¿no?, que reflejan, revelan y también, bueno, pues intervienen activamente en la construcción de la otredad femenina, ¿no?, a partir del inconsciente de la sociedad patriarcal. Entonces, bueno, se dedica especial atención a la imagen de la mujer porque por sí misma representa una subalternidad frente al hombre. La mujer encarna entonces una categoría subordinada a partir del imaginario de débil, de víctima, de madre y de necesitada, que permite la fácil cosificación y objetivización de su cuerpo, ¿no? Y de esta manera, bueno, pues se establece una representación que de hecho despierta un cierto interés por parte del público, notoriamente voyerista, ¿no?, y que se sitúa dentro de un marco determinado que desde un punto de vista sociológico el estadounidense Joe Figen denomina el white frame, ¿no?, el marco blanco. Entonces, si no, hauríem d'anar acabant, ¿eh? Las imágenes encarnan una triple discriminación atravesada por tres dimensiones categóricas que son las de género, clase y raza. Entonces, a través de los juegos de poderes se ha construido un orden social simbólico que se materializa en cada una de las representaciones. Entonces, las conclusiones serían principalmente, bueno, que a través de los medios digitales se participa en una construcción de un determinado régimen de representación y, por último, que se establece una dominación simbólica de la otredad, puesto que se sobreentiende que construye aquel que tiene el poder de construir, ¿no?, desde un punto de vista fructífero. Gracias. Moltíssimes gràcies, Cristina García Martínez, per la teva comunicació. Bé, obrim ara el torn de debat. No sé si algú de vosaltres volia fer alguna consideració, si volia aportar, fer alguna pregunta, si algun membre del públic ens estigui escoltant, si vol fer alguna exposició, reflexió o pregunta a cadascun dels ponents. Si no és així, iniciaria jo el debat i m'agradaria preguntar-li a la Catalina Gaià, ja que ha fet aquesta exposició tan oberta a tothom, si la metodologia del seu estudi que està realitzant seria aplicable a d'altres organitzacions empresarials a banda dels museus. És a dir, si aquesta metodologia que ella està intentant realitzar la podem exportar a altres organitzacions empresarials, en el sentit de que, clar, moltes empreses s'estan preguntant avui en dia o intenten fer les coses cada vegada més en perspectiva de gènere. Jo no sé si això podria ser exportable a d'altres empreses, que no siguin única i estrictament els museus, clar. Sí, a veure, jo crec que la comunicació participativa, en tant que és en realitat una disciplina que s'ha desenvolupat molt a Llatinoamèrica, alerta, i fins i tot he parlat de disciplina en si mateixa, i que hi ha molts estudis, si us interessa el tema, hi ha Ramiro Beltrán, hi ha des del propi García Ganclini, evidentment totes les definicions de comunicació que fa el Martín Barbero, i després hi ha Daniel Dejats, la Rosana Reguillo, etcètera. Crec que com a disciplina se pot expandir a qualsevol institució que vulgui fer un procés de reflexió de segon ordre a l'entorn dels relats que emet o que produeix o que genera i que vol generar un procés de participació de subjectes diversos. El que passa és que una cosa és una empresa i l'altra és una institució pública cultural. Allò no només... Cristina, ¿nos estás entendiendo? És que jo luego he pensat que... Ah, sí, perfecto. Val. Aleshores, no només és una qüestió de
de voluntat, sinó que és una responsabilitat. És a dir, si tenim institucions culturals públiques que generen coneixement social compartit, és responsabilitat que generin mecanismes de participació, de representació i que, per tant, se replantegi l'accés i el relat. M'explico, Frederic? Sí. Aleshores, la podries dir, més alt però no més clar, entenc jo. Clar, és que a veure, la metodologia, evidentment, la pots exportar a on tu vulguis. El que passa és que jo crec que en aquest moment les institucions públiques, i és aquí on jo realment em faig les preguntes, quin és el paper de la comunicació en el cas on jo treballo en aquest moment, on tinc la meva recerca en museus, més enllà d'aquell paper clàssic funcionalista de reproductor de missatges, sinó quin paper pot tenir dintre de la pròpia institució per canviar mirades. I és aquí on crec que la comunicació participativa té un paper clau. Clar, és que aquest és el punt molt important, per exemple, en els mitjans de comunicació. Sí, sí. Si és mirada heteropatriarcal o canviar aquesta mirada heteropatriarcal a una mirada molt més feminista en tot, per poder oferir un emmarcat amb més perspectiva de gènere. O sigui, sí, més, des d'una visió femenina, entenc jo, no? Sí, per això parlava de l'exportació d'aquest model. Si clar, a mi m'agradaria escoltar... A mi m'agradaria reflexionar, no? Sí, m'agradaria escoltar l'Ona i, evidentment, la Cristina i l'Alfonso i la Marta que tenen a dir sobre això. Però jo crec que aquest procés de canvi de mirada implica un procés de reflexió de segon ordre que no totes les institucions privades estan disposades a fer. Jo crec que aquí l'Ona té molt a dir, eh? És a dir, i la Marta també, i la Cristina en tota la part colonial, és a dir, és un replantejament de com ens narrem i narram. Aleshores, és un exercici d'autorrelat i de relat, emmarcat, com el bé feia de Neus, dins un marc que és una setjada cultural, que és la democràcia cultural. És a dir, tots i totes, o totes i tots participem, però alerta, fins ara hem participat fins a un cert punt. Què passa quan començam a qüestionar conceptes que no ha aparegut, i era la meva pregunta per l'Ona i per la Marta, conceptes com la privacitat? Què passa quan tenim investigadores joves que ens estan dient «Ei, el discurs que vosaltres esteu fent és un discurs neoliberal que es vincula per l'amor tòxic, o romàntic, com han dit les companyes, que es vincula per com consumim relat». Saps? Aleshores, jo crec que en aquest cas és una aposta molt valenta i que ens vincula, per altra banda, quina memòria patrimonial, en el cas dels museus, estem construint. Ho fem des de la memòria col·lectiva o ho fem des del poder? I qui diu que és patrimoni? A mi em sembla un debat fascinant, I, evidentment, però primer passa per voler fer aquest procés i no tothom vol fer aquest procés. El pas que les institucions culturals s'han de responsabilitzar, no els queda més remei, perquè són públiques i són culturals. Suposo que per al·lusions ens hauria de respondre ara, donar la seva opinió, la Ona Anglada, no? Ai, no, què he fet? Sí, jo de fet també et volia preguntar sobre el tema de la metodologia, perquè ara faré una mica d'autobombo, però és que amb la Maria Castellví, de fet, hem fet una investigació sobre treballadores de festivals de cinema de Catalunya. Nosaltres hem fet servir entrevistes individuals en profunditat per saber una mica per què les estructures dels festivals de cine estan tan masculinitzades i són directors homes i productores dones. I la veritat és que m'ha semblat molt interessant això d'involucrar la resta de persones, en el vostre cas del Museu Marítim, que formessin part d'això. Perquè, clar, nosaltres parlàvem amb aquestes treballadores individualment i se sorprenien molt al saber que era una experiència compartida quan els dèiem «Mira, és que això que ens expliques que et fa tanta por sortir a dalt de l'escenari a parlar, tota la resta de companyes d'altres festivals de Catalunya tenen la mateixa percepció». I deien «Ostres, ah, sí, pensava que era jo, no?». O sigui, que també era una manera de sortir d'aquesta visió tan individualista o de creure's que són defectes teus o que tu no ets tan bona amb la teva feina i posar-hi aquesta mirada de gènere i dir, és que això ve d'una sèrie de desigualtats i de què se'ns ha ensenyat i de quins espais podem ocupar o no. O sigui que crec que amb la Maria ens anem amb aquesta idea d'involucrar més persones a nivell metodològic que crec que pot ser molt ric i molt, molt interessant per fugir precisament d'aquesta mirada més individual i col·lectivitzar i problematitzar-ho a nivell de tota la institució. Clar, els festivals de cine no són
no són públics, pràcticament cap, almenys aquí a Catalunya, el que passa que sí que tenen moltes subvencions, no? Llavors és un terreny una mica més complicat i no sé si hi ha aquesta predisposició que afortunadament el Museu Marítim sí que tenia, no? Per tant, jo en el meu cas, Ona, el que va ser més interessant per mi va ser que van començar erròniament. Sincerament, van començar demanant on són les dones. En una història, en realitat, que té a veure amb aquell intent de moviment que l'any 2015-16 vam intentar totes de dir ei, nosaltres existim, prenem consciència de la nostra existència i busquem la resta. Això és una cosa que la Neus en pot parlar molt, també. Aleshores, en aquesta pregunta errònia, perquè les dones hi són, simplement has de voler donar-les la veu, etc etc, i així comencem. Després us passaré el PowerPoint, si de cas. Així comencem la part metodològica. Vam decidir, elles van començar a trobar-nos a nosaltres. I això va ser molt bonic, ho fèiem des d'una institució que per elles és un referent, encara que elles no hi eren representades, així tot era un referent. Varen venir al museu i escoltant-se entre elles mateixes és quan se n'adonen de les violències que pateixen de forma col·lectiva i ho verbalitzen. I en aquesta verbalització del reconeixement de la violència, penseu que nosaltres partim des de Bourdieu, val? I fem preguntes des del feminisme, fem un creuament estructural que se'n va del col·lectiu al subjecte i del subjecte al col·lectiu. Prenen consciència. Aleshores, hi ha una doble, des del meu punt de vista, hi ha una doble consciència, que en podem discutir molt fins on hem arribat, que és de les pròpies treballadores i de les treballadores del mar, vull dir, i de les treballadores i treballadors del museu. Les treballadores del mar acaben constituint l'Associació de Dones de la Mar de Catalunya i neix dintre d'aquestes xerrades. Aleshores, el seu procés de reconeixement és molt ràpid, en tant que estan vivint exactament les mateixes històries. El procés de reconeixement dels treballadors i de les treballadores dels museus és 3 anys de treballar mensualment amb ells i amb elles, no només a través dels grups de discussió, sinó fent presentacions obertes dels resultats del grup de discussió, involucrant a les diferents treballadores i treballadors en diferents moments de la recerca. És per això que a mi m'agrada molt parlar d'aquest projecte com un projecte que per primera vegada, i jo som molt més gran que vosaltres, s'entén que és un procés de recerca. És a dir, jo fins ara havia treballat com això, els meus objectius són aquests. Les meves preguntes de recerca és aquesta, la meva metodologia és aquesta. I és fantàstic perquè és el que demanen a les tesis doctorals, etc etc. Però jo crec que aquí, per mi mateixa, com a recercaire, ha estat l'oportunitat de veure que he anat construint objectius a mesura que anava treballant. I he arribat a un objectiu final que no tinc resolt, que és el que jo us volia demanar. Com fem relats? Marta, tu que treballes... M'encanta que treballes en 2 generacions de diferència de 3 anys. 2017, primera generació. 2020, segona generació. Com construïm relats? Bueno, no colonials, Cristina. Com construïm relats fora de les narratives de l'amor tòxic? No sé quin concepte has utilitzat. Slash fiction. Val? El live fiction aquest, que no sabia que es digués així, val? Pel que tu has explicat, és la reproducció del relat de l'amor romàntic amb una mica més o menys d'encert i amb variacions. Com podem convertir el relat no estereotipat, no construït des del prejudici, des del colonialisme, amb un relat cultural? Aquesta és una pregunta que jo m'estic fent cada dia de la meva vida en aquests moments. Avant, Cristina. Aviam, com ho construïm, això? Bueno, la verdad es que voy a ser sincera, no tengo la respuesta directa sobre esto y es una pena, pero personalmente yo creo que, y esto es importante, en las ciencias sociales, ¿no? Siempre hay una parte de nosotros que se vuelca dentro de por qué llegamos a hacer esta investigación, uno no llega porque sí. Entonces, para mí fue un proceso personal, ¿no? Entonces, creo que es eso, ¿no? Era lo que decía justamente antes Catalina, ¿no? Gaya, que creo que es importante. Cuando hablaba de la voluntad de las instituciones, de querer reflexionar, creo que también radica en los investigadores y las investigadoras en general, ¿no? El querer cuestionarnos desde qué mirada trabajamos, ¿no? Para mí es esa la única solución. Luego, ¿cómo llegar a esa cuestión? Creo que es una voluntad de querer entender al otro, ¿no? Y de intercambiarnos, de empatía, no sé, para mí es muy social y muy personal. No sé si esto ayuda. Sí, sí.
Endavant, Neus, pots intervenir sempre que vulguis. Això sí, desmuteja't, perquè si no... Sí, em desmutejo. Bé, jo crec que una mica la qüestió, que al final és el que jo proposava, era canviar la metodologia per canviar les estructures. El que comentava de les dones als festivals de cinema, de música, al final és un tema d'estructura. L'estructura patriarcal és una estructura piramidal, no? Llavors, el que s'han de revertir, a banda de la representació, que també es busca, no? I per això crec que el que apuntava la Catalina, no? On són les dones? Les dones hi són, el problema és que en les estructures patriarcals hi som a la base de la piràmide i per tant no se'ns veu, no? Llavors crec que una comunicació participativa, i jo introdueixo l'adjectiu feminista, adjectiu que és moltes més coses que un adjectiu, el que fa és revertir aquestes estructures, no? I parlar d'estructures que siguin molt més horitzontals, molt més participades, molt més participatives i molt més mancomunades a l'hora de prendre decisions, perquè si prenem decisions de manera mancomunada, la representativitat també serà mancomunada. Llavors serà transversal. Llavors crec que si no revertim aquestes lògiques administratives, que al final són les lògiques clàssiques que històricament ens hem basat, per desgràcia, que també tenen relació amb aquesta idea de la democratització cultural, no? La democratització cultural és que hi ha una base a dalt que decidirà la piràmide, la part de baix de la piràmide, que consumirà, no? Si revertim això, crec que pot ser la clau de començar a canviar. Jo poso l'exemple de les programacions culturals perquè jo treballo en l'àmbit de la cultura i de les polítiques culturals, és el meu àmbit d'estudi, llavors estic fusionant comunicació, polítiques culturals i perspectiva de gènere, però crec que és equiparable a qualsevol tipus d'estructura social on entrin en joc diferents agents i diferents sistemes de presa de decisió. Crec que canviar el sistema de presa de decisions pot revertir en un canvi absolut de la mirada, també. Però si no tenim els organismes públics una mica conscienciats de que s'han de canviar aquestes lògiques de presa de decisions, no arribarem enlloc. D'aquí la importància de la participació ciutadana. També ens hem de plantejar com participem, qui participa i també, quan parlo de comunicació participativa feminista i dels sistemes de participació ciutadana, tenir en compte la perspectiva de gènere. I vaig a posar un exemple molt tonto. Assemblees a les 8 del vespre, ja no concilies. Assemblees a les 6 de la tarda. Qui surt de treballar abans de les 6 de la tarda per anar a una assemblea i una presa de decisió? És a dir, tots aquests sistemes, totes aquestes dinàmiques tenen a veure amb la classe i amb el gènere. Llavors, hem d'aconseguir revertir això. Per tant, Neus, aviam si t'he entès bé. Tu el que parles és de una mica canviar les estructures del context, és a dir, regular, és de desregular allò que ens fan dir o no dir què podem fer i què no podem fer, i fer-ho tot molt més transversal, no? Desinstitucionalitzar certes dinàmiques que a l'hora que les desinstitucionalitzem les despatriarcalitzem. I una pregunta, ens queden 2 minuts, però m'agradaria, si no li sap greu a la Maria Castellví, preguntar-li una qüestió, ja que ella ha tractat d'un fenomen social que són les influencers. Tota aquesta visió heteropatriarcal, tota aquesta visió, aquestes estructures, es reprodueixen amb les noves influencers? O tu veus que hi ha un intent de trencar amb tot això, amb aquesta visió, estructura de la societat, de la visió de la realitat, etcètera? És una pregunta molt interessant i, de fet, va una mica al cor de la qüestió que jo plantejava, que va d'aquests discursos feministes populars que es fusionen i que entronquen amb els valors neoliberalistes que predominen en l'actualitat. I, de fet, la figura de les influencers és especialment interessant, almenys per mi, per això l'he seleccionat com a objecte d'estudi, perquè crec que tenen un impacte molt gran en públic jove, especialment adolescents, noies, i per tant són font constructora directa d'aquest relat, d'aquesta identitat femenina, i de fet la segona part de la meva tesi doctoral inclou recerca activa amb adolescents noies, focus groups, entrevistes, metodologies participatives, per veure com aquestes joves reben els discursos
que emeten les influencers, no? I com hi dialoguen i si hi ha contradiccions i si, no? Si s'hi troben còmodes o hi ha elements que rebutgen. Sí, de fet, bueno, sí, és que podria estar parlant molta estona d'aquest tema perquè em sembla molt complex i perquè em sembla que el feminisme, els feminismes viuen un moment de risc, però també d'oportunitat, de capacitat de canvi, de paradigma, a la vegada que potser el fet de que ara totes nosaltres ens puguem significar com a feministes, que és una cosa que fa uns anys no era tan evident i de fet jo treballo també fent tallers amb adolescents i he notat molt el canvi de paradigma de ara totes les joves, noies però també nois, d'una classe d'institut, tothom es significa com a feminista perquè és el que és correcte, però després que aquest significament com a persona feminista no quedi buit, no sigui només un populisme, una etiqueta i que és allò que cal dir, que cal fer, que cal pensar, però després no implica un canvi personal real. Llavors, bueno, és una bona notícia que hi hagi aquest panel de feminismes amb recerques tan diferents i que el feminisme sigui un tema d'actualitat i que les subvencions públiques que reben els festivals, no?, que analitzàvem amb l'Ona Anglada, hi hagi la perspectiva de gènere com a un punt obligatori, però la feina no està feta i de fet, només acabem de començar, no? Maria Castellví, moltíssimes gràcies a tothom per aquesta participació. Ho hem de deixar aquí, no tenim temps per més, però crec que ha estat molt interessant, sobretot veure els diferents tipus de recerca que s'està duent a terme, sobretot després de l'any 81, d'aquell recopilació de, diguem-ne, d'escrits i d'articles que havia fet la UNESCO, no? Per veure aquest salt qualitatiu de fins on hem arribat. Moltíssimes gràcies a totes i a tots i fins la propera.